A l'exposició Ramon Llull, Llamasté, llibres de paraules, ofereix una visió general dels fons de la Biblioteca de Catalunya vinculats a la figura de Ramon Llull. El primer apartat, que es dedica específicament al període medieval, doncs recull tot un seguit de manuscrits molt interessants que es conserven a la biblioteca, des de textos del segle XIX fins a volums del segle XV. Són tots manuscrits, per tant no són impresos perquè en aquest moment encara no hi havia la impremta, però ofereix això, un tast dels materials medievals de la biblioteca. I a més, aquest apartat s'inicia amb aquest magnífic retaule que tenim aquí al darrere, que és una imatge del beat Ramon escrivint una de les seves obres, i si hi ha ocasió de fixar-s'hi, es pot observar que en el llibre que està escrivint s'hi observen unes figures que fan referència al món de la seva art i al seu sistema filosòfic. Ramon Llull va escriure centenars d'obres, n'hem conservat més de 260, de fet n'hem conservat 260 i sabem que en va escriure més. Entre les obres que va escriure n'hi ha tant de pensades per a públics molt erudits, en llatí, públic universitari, clergues i de l'àmbit internacional, i després hi ha també tot un seguit d'obres bastant extens dedicades a la gent menys formada, a la gent a la qual se li havia de donar uns coneixements, un saber. Aquestes obres, normalment Llull les va escriure en català. Entre aquestes, una de les més interessants, especialment des del punt de vista personal, que m'hi he dedicat uns quants anys, doncs és la Doctrina Pueril, que Llull va escriure bastant al començament de la seva carrera com a escriptor, i aquí a la Biblioteca de Catalunya en tenim diversos testimonis, entre els quals n'hi ha aquest, que és un manuscrit del segle XIV, és un manuscrit en pergamí, és un manuscrit molt interessant, que a més ens permet, gràcies al que en sabem, fer un cert seguiment de la posteritat de Ramon Llull. És un manuscrit que va ser compost molt probablement a Mallorca, però després, enmig de les disputes entre partidaris i detractors de Llull, doncs va ser portat a Roma, al segle XVII, on va passar una temporada. A Roma el que estaven fent era analitzar les obres de Llull per veure si hi havia algun tipus d'heterodòxies. Posteriorment el manuscrit va tornar, segurament no a Mallorca, sinó aquí a Barcelona, va estar uns quants anys al Seminari de Barcelona, i durant la guerra, quan es va cremar el Seminari de Barcelona, es va creure que el manuscrit s'havia destruït. I durant molts anys no en vam saber res d'aquest manuscrit, fins que als anys 80 va reaparèixer entre els fons del Museu del Llibre Frederic Marès, i gràcies a la donació de Frederic Marès, doncs per això el tenim ara aquí a la Biblioteca de Catalunya. Com dèiem, Llull va escriure obres pensades per a un públic més format i obres per a un públic menys format. En aquest cas, per exemple, tenim aquí una introducció a l'art demostrativa, escrita als anys 80 del segle XIII, o bé tenim aquest Novus Tractatus de Astronomia, que és un text en què Llull aplica la seva art, el seu sistema, a la disciplina de l'astronomia. Al costat d'aquests textos, diguem, més científics, en tenim d'altres destinats a un públic laic i amb una formació més deficient. En aquest cas és un fragment, únicament un capítol de la Doctrina Pueril, dedicat als religiosos, o bé tenim aquí a continuació un llibre d'ordre de cavalleria que havia estat propietat del poeta i bibliòfil i estudiós de la literatura antiga Marià Aguiló.